I els països de l'OTAN han mostrat la seva solidaritat amb Turquia davant el seu conflicte amb Síria. En les darreres hores, 33 soldats turcs han mort a la província siriana d'Idlib en una sèrie de bombardejos de les tropes de l'Assad amb el suport de Rússia. Després d'una reunió d'urgència a petició de Turquia, el màxim òrgan de decisió de l'OTAN ha conclòs fer una crida a la contenció de Rússia i del president de Síria, Bashar al-Assad. Encara fa unes setmanes que insta Moscou a frenar l'avanç del règim, mentre que Rússia acusa encara d'incomplir els acords de desarmar les milícies jihadistes a la regió.